Sobre el procés participatiu del Firal, és evident que és un tema de ciutat, és un tema que pràcticament tots els grups polítics el portàvem en els nostres programes electorals. En el cas nostre d'Esquerra Republicana demanàvem una revisió del Firal, una reforma del Firal d'acord amb un procés participatiu i una consulta, i de fet insistim en això, és a dir, nosaltres estem d'acord que es faci un procés participatiu i que es demani als veïns i a col·lectius que puguin estar interessats la seva opinió sobre quin Firal volem i què s'hi ha de fer al Firal, i per tant, d'acord, el que nosaltres sobretot trobem un contrasentit, unes presses que segurament no ens porten enlloc, el fet de començar a consultar els veïns i a la pregunta de, bé, tenim alguna dependència sobre projectes anteriors, la resposta és no ho sabem, ho estem consultant. Això és un contrasentit, és a dir, no podem començar un procés sense saber quins són els condicionants del procés. Nosaltres estem convençuts que no hi ha cap dependència i, en tot cas, segur que es pot arribar a un acord amb els autors del projecte anterior, però sense tenir resolt aquest tema és un contrasentit demanar a la ciutadania que opini sobre quin firal vol i sobre quins condicionants ha de tenir aquest firal, si encara no tenim clar si tenim dependències o no tenim dependències de projectes anteriors. Per tant, no posem el carro davant dels bous, comencem fent les coses ben fetes, resolem primer aquest tema i llavors engeguem el procés participatiu. Fer-ho abans no té massa sentit. I llavors, en segon lloc, sobretot nosaltres seguirem insistint que un procés participatiu no és prou participatiu si al final de aquest acord a què es pugui arribar entre tots els membres que hagin participat d'aquest procés, s'arriba a un acord, però després hi ha d'haver un projecte. Llavors aquest projecte no pot ser que sigui un sol projecte. Segur que hi haurà un concurs públic, segur que hi haurà diversos projectes, i llavors nosaltres demanem que sigui al final la ciutadania la que decideixi el seu firal, el seu projecte. D'altra banda, també nosaltres sempre hem dit que el firal no pot ser un bolet, no pot ser una qüestió que quedi aïllada de la resta del nucli antic, com ha passat, per exemple, amb la plaça Mercat, sinó que nosaltres sempre hem defensat que el projecte del firal s'ha d'integrar en un projecte global del barri vell, és a dir, que agafi què passa amb el carrer de Sant Rafel, què passa amb el carrer Major, què passa amb el carrer del Carme, amb la plaça del Carme, i fins i tot que arribi a integrar-se dintre del MIAM de Sant Miquel. I, per tant, abans de començar a fer coses, pensem bé com volem, i ens sembla voler que sigui participatiu, però pensem bé com volem tot el nucli antic, tot el barri vell, evidentment inclòs el firal, i llavors fem les coses ben fetes i al final fem una consulta sobre un projecte concret. No fem les coses al revés, nosaltres aniríem per aquí.